Com dèiem, ja és hora de marxar cap a Aiguadols i de gaudir de tot el que va donar de si. El derbi, Sitges-Cubelles, el gran partit del cap de setmana. Quines sensacions, eh? És el partit, era el lloc on hi havia de ser tothom. Fixa't, aquest era l'ambient fora del terreny de joc, amb baixes il·lustres, Iloye, Molina, veig també Roberto Angulo, Ángel Calvo per allà també, la fotografia entre els dos amics i entrenadors que van estar aquí a Canal Blau a l'Aldia Esports en la prèvia, i al final, que dèiem, un molt bon partit de futbol, amb ocasions pels dos. Jo crec que ja amb l'empat a un, Toni, podia haver guanyat qualsevol dels dos equips. Estem d'acord, no? Sí, totalment d'acord, perquè la va tenir el Sitges minut abans, Jota la va tenir, ho veurem, i també la va tenir el Cubelles. I no només és una, és perquè n'hi ha moltíssimes d'ocasions al llarg de tot el partit. Un Sitges que potser va estar una miqueta més incisiu a la primera meitat, hem vist un parell d'aproximacions d'Alejandro Pascua, aquesta després d'un control exquisit de Jota Fernández, la passada enrere i la rematada de Pascua, que acaba marxant per sobre. També a pilota aturada molt de perill pels llançaments de Javi Lara i després també perquè el Cubelles és una autèntica potència en aquest sentit. Álvaro Montesinos, que va ser titular, però com a central en el lateral esquerre va jugar l'ex del Moja, Martí Mañé, que també va estar molt bé. I el que dèiem, a pilota aturada, perill constant per part del Cubelles, un Cubelles que aquí, malgrat l'enrabiada que s'endú Gerard Rovira, reclamava mans. És una jugada, ho veurem tot, eh? I a més hi posarem repeticions i VAR i absolutament tot aquí. Primer la frega mitja amb el Jep Javi Lara i després la pilota li arriba rebotada. Jo crec que no hi ha res, perquè a més el gest venint d'un rebot no té res. Però bueno, ho hem posat perquè la gent no es queixi, perquè ningú hi busqui suspicàcies, eh? Sí, sí, totalment d'acord. A més es veu com va el cos, no? I és molt difícil veure. 13 minuts de la primera meitat, s'avança el Cubelles, pilota que arriba a la banda esquerra i la centrada d'Adrià Robert és el que ha estat Adrià Robert tota la seva vida, és a dir, una cama esquerra de seda, l'esperava el segon pal Omar Boisí, s'avançava el Cubelles gràcies a aquest gol d'Omar, minut 13, repeteixo, una jugada on qui ho desequilibra tot és Òscar García, perquè fixa't que aquí atrau fins a tres futbolistes i la deixa just en el moment que l'ha de deixar. Tota la resta, doncs és evidentment, no?, la precisió d'Adrià Robert i a l'estar on ha d'estar d'Omar, eh? Totalment, Òscar García és un dels jugadors que per mi, doncs, molt, molt bé al Cubelles, és un gran jugador i, a més, és un jugador que sap i molt jugar a futbol. Animava Toni Salido als seus perquè en la primera gran ocasió els cubellencs havien vist porteria, després el Sitges, que seguiria apretant buscant l'empat, un empat, per cert, que trobaria just abans del descans. Ocasions contínuament i també algunes accions polèmiques, eh? Ja que volien repeticions, les posarem totes. Les hem posat en aquesta petició de mans de Gerard Rovira i aquí què me'n dius? La deixa Geri de pit i fixa't, per mi, l'empanteta, eh? Segurament és massa poc perquè assenyali res, però deixa'm dir-te una cosa, Gabri Bernat juga amb foc, eh? Perquè com aquest, és tan evident, no?, que estira els braços, que podia haver significat un problema si l'àrbitre vol filar prim, eh? Ja dic, a mi no em sembla suficient per pitar penal, però jo crec que arrisca massa el jugador del Cubelles, eh? Sí, és una petita espenteta, és molt difícil que pitin penal, però pot pitar-lo, per què no? Hem vist a Geri rematant i sense problema Revilla. Revilla, jo no sé què té quan va Aiguadols, que noi, surt a partidàs per partit. Una altra recuperació del Sitges és la pilota per Edgar Dobles i el xut el tapona excel·lent Fèlix Casalot per evitar que Dobles fes de les seves en una bona passada interior que havia aconseguit Jota. Això és una falta sobre Dani Midley i fixa't, hi ha protestes per aquí i per allà i el més intel·ligent de tots és, doncs, el més llest de la classe. Javi Lara, la pilota a la banda dreta, l'1 contra 1 d'Alejandro Pascua, que fixa el defensa i que acaba xutant Tubet a les mans d'un Alejandro Revilla que estava segur. Però com dèiem, el Sitges fent feineta, no?, com de formiga, anant treballant i treballant. Un Sitges que tindria en Alejandro Pascua el seu jugador més incisiu i en aquesta l'ocasió més clara abans de l'empat, una rematada precisament. Fixeu-vos, llegiu els llavis de Pasqua? És increïble, tio. És increïble, tio, com no m'entra el gol ni a la de mil. L'ocasió és claríssima com rebenta el travesser l'exjugador del Club de Futbol Vilanova. Rèplica del Cubelles amb una rematada per sobre del travesser d'Adrià Robert i el que dèiem, just en l'últim sospir de primera meitat, una altra vegada està llest el Sitges servint ràpid. Sí. En aquest cas és over i encara que el Cubelles reacciona bé i està ben plantat, la jugada acaba sent el gol de l'empat, la passada de Javi Lara, la maniobra de Geri i li arriba a Dobles que la deixa de cara. 1-1, bona rematada de Pasqua, s'estira Revilla, l'enganxa una mica contrapeu, no hi pot fer més, empatava el Sitges. Sí, un gran gol i a més una pilota molt difícil d'aturar, perquè anava
esquinada al pal, eh? Fixa't aquest mà a mà de Fèlix Casalot amb Geri, sembla que la talla, hi ha un rebot, Geri les lluita sempre totes, i després està molt bé aquí Douglas, perquè la deixa de cara en avantatge. Pasqua, que abans havia provat més la potència que la col·locació, ara enganya, fa un gest com que va rematar l'angle llarg, i al final la tira al curt i acaba empatant els Sitges. Jo repeteixo, en l'última acció abans del descans, eh? Sí, sí, que posava punt i final una primera part sensacional en el que els dos demostraven que volien guanyar el partit, eh? A la segona, molta pilota aturada, molt de perill per part dels dos equips, aquesta és molt clara, també de Pasqua, i està oportuníssima la defensa del Cubelles per evitar la rematada del jugador de la Unió Esportiva Sitges. Un Cubelles que tindria en aquesta la seva gran ocasió de la represa. És una acció que lluita Issei, que acaba caient. L'àrbitre deixa continuar, li queda a Sola, que remata d'exterior, i Lucas Cajes, sortint a tapar, acaba fent una aturada que té gairebé el valor d'un gol. L'ocasió és claríssima de Soleiman Lemrabet. L'ocasió era claríssima del Cubelles. Sí, sí, totalment d'acord. Una molt bona ocasió, però està molt acertat aquí Lucas Cajes, perquè és molt complicat. És un derbi de porters, perquè aquesta és una aturada absolutament descomunal d'Alejandro Revilla, i no seria l'última. Havia vist un xut de Jota que marxava fora, i després aquesta excel·lent maniobra. Fixa't dobles, eh? Pam! Com deixa fora de combat Òscar, vull dir, Ian Mateo, que ja lluïa, aquest embenatge espectacular, i la rematada és tan bona com la reacció del propi Revilla, que acaba enviant a corna. Bola aturada, perill constant. Aquí tenim una altra vegada Ian, que acaba rematant fora, frega el gol al Club de Futbol Cubelles, un Cubelles que ho tornaria a tenir aquí, la vaselina que intenta Sola i que treu amb la punta dels dits Lucas Cajes. Ocasions en totes dues porteries. Va ser un partidastre trepidant, eh? Sí, no paraven de porteria a porteria, superemocionant. I qualsevol podia marcar el gol perquè portava molt de primera aquesta. Aquesta torna a ser claríssima, i et dic que n'hi ha de clares en totes dues bandes. La treu sobre la línia Lucas quan la buscava Sola. Sola, fàcil, pot fer tres gols, eh? En aquesta arrencada de segona meitat, una passada per banda dreta excel·lent d'Òscar García. I què me'n dius d'això a l'altra banda? És a dir, ara colpejo jo, ara colpeges tu. Brutal com la filtra. Excel·lent la passada de Javi Lara. I després Pasqua fa la desmarcada, la intenta rebentar al primer pal, i Revilla està espectacular, eh? Dient aquí no, ara no, la felicitació després entre els dos protagonistes. Pasqua dient-li, Revi, estàs tornant a fer un partidàs, noi. Me l'estàs parant totes. Que no sé què tens. Corna a favor del Cubelles, i per mi aquesta sí que és la més clara de totes, perquè si les anteriors havien estat de claredat 9 sobre 10, per mi aquesta és 9,9. El llançament d'Òscar García ja salva el gol olímpic Lucas Cajes, i després la té Biel Alonso. La pilota frega el travesser, eh? Perquè el frega el travesser, una pilota aturada que va ser un constant perill per la porteria sitgetana. Ahir en Mateo la buscava de cap a un altre carmelet d'Òscar García. El Cubelles, que es quedaria amb 10, perquè aquesta entrada clara de Max Bernat sobre Alejandro Pasqua acaba significant la segona groga. L'àrbitre deixa continuar, assenyala la falta posterior d'Òscar García sobre Geri, que perfectament també podia haver estat targeta. És fora de l'àrea, eh? Ningú demana penal en cap cas. I Max Bernat, que acaba veient la segona groga, que deixa al minut 80, no, Toni? Sí, al minut 80 deixa el Cubelles amb 10 jugadors, però tot i això, fins que no va acabar el partit, el Cubelles va estar dintre del partit, eh? Encara hi hauria més d'ocasions en totes dues porteries. Podríem dir que una clara per Barba. Aquesta és la recuperació de Pasqua, que li guanya, li pispa la cartera a Javi Pardo. La centrada és boníssima, i la rematada de Jota va molt col·locada. És que no és que la tregui, és que la bloca Alejandro Revilla, evitant qualsevol opció de gol. Quin partidàs, quin derbi, va tenir de tot. Espectacular. Repartiment de punts a última hora. Sitges 1, Cubelles 1. Bueno, creo que ha sido un partido muy competitivo, donde todos han tenido sus momentos en fases de partido, ¿no? Creo que en la primera parte nosotros hemos estado muy bien, pero ellos en la primera que tienen la acaban metiendo, ¿no? Pero bueno, por fortuna hemos podido empatar antes de acabar el descanso, que creo que ha sido un gol muy importante para nosotros. Y bueno, en la segunda parte creo que las transiciones nos estaban haciendo las transiciones rápidas estaban llegando muy bien, ¿no? Porque robaban rápido y avanzaban hacia nuestra portería muy rápido, y ahí nos estaban generando bastante daño. Y bueno, han tenido ocasiones para llevarse el partido, y nosotros también hemos tenido las nuestras.
nuestra, donde al final no hemos tenido la suerte también de meterla. Pero bueno, yo creo que ha sido un buen partido, un partido de derbi chulo y un empate justo. Bé, doncs, com esperàvem, doncs un partit d'alt voltatge, com es diu, amb fases pels dos equips, hi ha hagut ocasions per les dues bandes, bueno, molt de ritme, molta intensitat, típica tensió de derbi, jo el primer, però bé, al final, bueno, jo em quedo amb que, ostres, marxem amb un empat, jugant amb un menys, anant a pel partit i no sé, ja veuré les repeticions perquè ara en calent segur que se m'obliden coses, però jo marxo amb la sensació de que hem pogut guanyar, tot i que evidentment un empat aquí a Aiguadols es pot considerar bo perquè bé, perquè el Sitges serà un clar candidat a l'ascens. Coincideixen bastant els dos entrenadors, eh? Els sí, dos sí. Han pogut guanyar el partit i els dos marxen amb la sensació que l'empat és just, però que se'l podien haver endut, no? És que, a més a més, veus el partit i tu tens la mateixa sensació, sí. Que els dos podien haver guanyat, però que al final ni un ni l'altre, repartiment de punts.